Bon dia a tots i totes. Acabem de signar un conveni amb l'Ajuntament de Calvià i el primer que vull fer és agrair a l'Esbala de Calvià la cessió temporal d'aquest terreny, de l'objecte del conveni, per poder instal·lar les 4 unitats d'ITV mòbil, que ahir, com bé sabeu, també ja se va modificar el contracte de l'empresa i, per tant, una primera passa és la modificació del contracte que ahir se va explicar, que ho va explicar el conseller Ivan Sevillano, i avui una passa paral·lela i necessària és que també disposem d'un terreny a Calvià, que és el que acaben de signar en l'Ajuntament de Calvià, amb Esbàlic. Reiter el meu agraïment per aquesta cessió d'aquest solar i, a més, també vull recordar que ja Calvià està apostant perquè ITV, evidentment, perquè sigui més propera al municipi de Calvià, però també està donant una solució a Mallorca des del moment que ens cedeix aquest solar per fer una ITV mòbil i temporal, provisional, durant 10 mesos, però a més també ens ha cedit, està en procés de cedir el solar, ja ha fet totes les passes i que s'han de fer per cedir un solar per la quinta estació, la futura quinta estació que estem també treballant a Mallorca. Per tant, vull fer un agraïment molt especial a l'Ajuntament de Calvià per la sensibilitat en aquest tema, per l'aportació, que també l'esforç que fa a nivell de portar terrenys i que això també té, evidentment, un cost econòmic que ens allibera a nosaltres en el Consell Insular, ens allibera el cost del solar perquè l'Ajuntament ens el cedeix i podem engegar aquest projecte i millorar el que és el servei de ITV a Mallorca. Com bé ja se va explicar ahir, és una solució temporal provisional de 4 ITVs temporals per poder donar sortida també a l'embós que tenim en les cites de ITV, que duim, com bé sabeu, ja duíem retras perquè el Covid també ha accentuat aquest retras i ara amb aquesta solució temporal esperam poder normalitzar els temps d'espera, per tenir una cita per poder fer la revisió de ITV en la nostra inspecció tècnica dels vehicles. Lo cierto es que Calvià llevamos años intentando tener un servicio tan esencial para los ciudadanos y ciudadanas como una ITV. Y esta ITV, que está diseñada de manera definitiva en el polígono Son Bugadellas, en ese proceso que se estaba demorando por tramitación administrativa y urbanística de ese solar de la ITV de Son Bugadellas, pues requería también en este momento, como también ha explicado la presidenta, de esa ITV provisional. Y la posibilidad de ceder unos espacios, 5.000 metros cuadrados, de una unidad de actuación que está ya en el plan general contemplada así por una modificación puntual del año 2014 que establecía una unidad de actuación con una gran superficie, con una superficie comercial y un aparcamiento público. Un aparcamiento público del que en principio se habló que iba a ir una gasolinera, pero se modificó para que no incluyera esa gasolinera y fuera un aparcamiento público necesario en esa zona de Paguera. Y ahí, pues en una zona donde se ha de ejecutar ese aparcamiento, pues esa cesión temporal para que durante 10 meses pues se pueda ofrecer este servicio público y velar por un interés general. Como se había dicho ya hace unos meses, habíamos reservado una serie de citas para que las personas que perdieran su cita a causa del COVID pudieran reprogramarla dentro de sus plazos de prórroga. Esta reprogramación ya se ha hecho para todas las citas perdidas, por así decirlo. Por tanto, ahora estamos también en disposición en los próximos días de introducir en el servicio de cita previa todas aquellas que hayan sobrado, que van a ser un volumen también importante y de nuevo se encontrarán los usuarios citas a lo largo de todos los meses.